Les joguines es poden deixar aquí. Sí, sí, a terra. Sí, a terra mateix, sí, sí. Espera, que jo... Què tal? Estem bé? Bé. Han disfrutat molt i avui els podem disfrutar. Deixin les... També els anava a dir. Les jaquetes, tot això, la cadira... Val? I com és. Aquesta ampolleta, com podeu veure, té una pestanya... Pot llegir com es posa així. Ai. Sabeu què? També es pot bufar. A vegades funciona. Ostres, a vegades funciona, eh? Intentaré. Fem un instrument. Això és igual si és a la dreta. Només això. Mira. Ara ja no sé. Ara! Què més? I ara més tesores. Què més? Cuidado. Allà. Feu-nos volta, va. I cuidado amb el projector, eh? Parar una part. D'un nus a un nus d'una canya, també tenim com